Bueno, ja som en Tomàs Bernassa, Carboner. Som a Sant Costa Nou, a Montuïri. Ara anirem a donar menjar als animals, als porcs, després m'agraden les uves, el més petit, després les altres de més grossos, i agafarem un mes per fer el dinar. Un pot de favor. Sempre tenen farina d'ordi, però cada dia els donen un pot de llum, un pot de favor, això, perquè veiem més bons. Que el que se tracta, que veiem bons i que la carn sigui gustosa i tinguem un bon material. Tots aquests parts van matant-se, el que jo també hi miro de demanar segons quines peces, per això per vendre al restaurant i vendre bon gènere. D'aquí hi ha aquest 15 o 20 parcells i 3 trutges, que són les úniques que tenc. I ja vaig tancant, així com van cresquent, sanats, els anàvem tancant i engreixant. Ara anem a mullar la guarda. N'hi ha 50 o 60 que venen menys petits, que tenen 15 dies i qualsevol poc més. Els anem a dur una tanca d'aquí dalt, amb en Sacares. Sacares, vine aquí. Vine. Sacares té el nom d'un amic meu de Llumajor, que m'ho va regalar, nom com ell. En Suba, en som més petit, m'he demanat gel amb ells, perquè el border collie és jove i no les calibin. Ell no li fan pas, li fan... Si s'ho ve, se tornen. Au! No, no, no! Els costa sortir perquè ara m'anem molt de més petit i estan geloses, però surten. Saben bé on van, ara. Dins d'aquesta tanca ara hi durem unes 70 uves i no sé quant de menys petits ara, perquè n'hi ha molt de bessons, però... Posa que n'hi hagi 90 o 100. Jo duc Sant Costa Nou fa un 12 anys, també duc Sant Costa Vell. Abans tot era una finca i hi van estar els meus padrins, la van endur, és a dir, ma mare ja havia trescat per aquí. Jo duc la sort de por de dur-se sort de prou la que fa i, bueno, ara tinc aquest trull perquè m'agrada i també està relacionat amb una cosa que tenim i sobretot perquè des de petit hem amat això. Ara em duc les uves de més petit aquí, en aquesta tanca que enguany malament no hi ha plogut molt, ha bastant de menjar. Això me serveix molt per desconnectar del negoci, perquè un bar, un restaurant al final també és molt estressant. Venir aquí per jo és llibertat. És que ningú te fas compte i fer-lo com vol. Bueno, ara m'agradaria en Napat, que és una cursa de border collie, jove. Me demanen com sap fer les feines. És joveneta, però va per bon camí. Mira, Napat. Ah, mira, dret a lluny. Yeah! No, no! Ara l'he enviat i se'n va voltar tota la tanca, per segurar-se que no n'hi ha cap descampada. Dret a lluny! Dret a lluny! No, no, no!
Paga, pag! No, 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 no! Au, ja, vine, vine. Vine, vine. Bien, Pat, bien. Bien, no te mor, no poden de covardar. Molt bé, bien. Au, assa! Jeu, jeu aquí. Pac a pac, pac a pac. Pac a pac. Bien, bien, Pat.